Saber idiomes cada cop és més necessari en el món laboral i per a la nostra formació. Les noves tecnologies ofereixen un ampli ventall de recursos per aprendre idiomes, sobretot l'anglès. Una forma pràctica d'aprendre i parlar-lo és a través de les aplicacions per a smartphone. Podeu trobar gran varietat d'aplicacions per a Android i iOS, tant de gratuïtes com de pagament. Una altra forma d'aprenentatge és la formació online, amb una àmplia oferta de cursos de pagament amb tutoria o d'altres gratuïts. Si voleu consultar un llistat d'aquests cursos, el trobareu a www.viladecans.cat/prepara't o al número de gener-febrer de la revista municipal.